de danses magdaleneres naix a l'any 2004 amb l'objectiu de recuperar els balls i les melodies que els veïns de Santa Magdalena ballaren antigament. La seva primera actuació fou a les festes patronals d'aquell any. Un reduït grup va començar a assajar gràcies a l'ensenyança de les professores Vero, Maria José, Mari Carmen i Laura d'Alcalà. Des d'aleshores i fins a l'actualitat, el que fou un xiquetet ha anat creixent fins a conformar l'actual família. Unes 14 persones són les que li donen vida al grup de danses, mentre que altres 14 formen part de l'escola infantil. En l'actualitat, Rodolf Pazos Fabregat, de Torreblanca, és l'encarregat, junt a Andrea Pazos, de formar els alumnes d'ambdós grups l'extens patrimoni dansaire que tenim a la Comunitat Valenciana. El grup de danses magdaleneres, per un altre costat, és l'encarregat de representar a Santa Magdalena a la cavalcada del pregó de Castelló. També realitza nombroses actuacions, com ara a Sant Antoni, a Nadal o a festes patronals. I, per supost, també realitza sempre el que pot el tipus de trobades. La inquietud del grup va també més enllà de les danses i per això, amb molt d'esforç, ha aconseguit recuperar la tota magdalenera. Les peces que ens oferiran són el ball pla de Benassal, el tedero de Sogor i la jota de Santa Magdalena. I els noms dels xiquetes són Leonor, Laia, Sara, Maura, Aroa, Tània, Laia, acompanyades avui per Inma. Thank you.
Thank you.